En aquest vídeo veurem com importar la matriu de dades, com configurar el tipus de variables, com calcular algunes de les variables totals, és a dir, el càlcul del promig o del total o algun altre tipus de càlcul, i també descriure breument la mostra amb el programari JASP. Hem de tenir en compte que si intentem obrir el conjunt de dades directament, doncs no ho podrem fer. Ens apareixerà alguna cosa similar a això. Ja sigui, doncs, en aquest cas és en Mac, però podria ser en Windows, en Linux o en qualsevol altre sistema operatiu. El resum seria que no es pot processar, tal qual, no és tan fàcil d'obrir. Llavors, què hauríem de fer? Si ens trobem en una situació en què mai hem fet servir JASP, no sabrem com treballar aquest programari, però el podem buscar al nostre ordinador i intentarem que ens carregui i a partir d'aquí obrir la matriu de dades, que és el que ara estic fent. Ens carrega el programa i la primera vegada, aquesta no és exactament la meva primera vegada, però podria ser, i el tema és que hauríem d'anar a buscar, com si fos un Word, el nostre arxiu al sistema operatiu. Una vegada l'acabem de trobar, el seleccionem, se'ns intenta obrir, en versions més recents ens apareix això, en aquest cas se'ns està obrint bé, tenim les columnes separades, però en versions més antigues podria ser que això no fos així i fos molt més directe sense demanar-nos permís. Li donaríem simplement a carregar, ens acabem d'assegurar que tot estigui aparentment correcte, tot i que encara no ho sabem. Li donaríem, sí, finalment a carregar. I aquí ens carrega el conjunt de dades, que seria potser el primer que ens cridaria l'atenció. Veiem aquí que tenim uns valors que són NA. NA no són res més que valors perduts, persones que pel que sigui no tenen dades en aquella variable. Ens trobaríem el primer cas, que és una persona, una dona de 37 anys que no té ni la variable DIAC ni DIAC1, que semblaria que tampoc té la recollida de dades segona, i que la resta de variables sí que les tindria. Què faríem aquí? Bé, un altre pas que tindríem abans per assegurar-nos que s'ha netejat bé la base de dades seria comprovar que efectivament tenim les 761 persones que en principi han contestat el qüestionari, que aparentment sí que seria el cas. I res més, a nivell de comprovacions inicials fins aquí ho tindríem. Què més hauríem de fer? Abans de continuar sí que m'agradaria fer un petit incís. A JASP no tots els programes o les funcions estan carregades i en algunes ocasions haurem de venir aquí al menú de l'esquerra, a dalt a la creu, i seleccionar algun mòdul que no tenim preestablert. Això és molt important, potser no tant ara per al curs, però si el software també va avançant i pel vostre exercici professional, seria un punt molt rellevant. I sobretot per la consola de R, que ara l'acabo d'activar, que jo ja la tenia abans, perquè us pugui funcionar correctament. Anem ara a seguir avançant. Acabem de comprovar, ho tanquem i ja ho tindríem. Quin seria el següent pas? La meva recomanació, i donat que estem treballant bàsicament amb dades ordinals, és a dir, amb escales Likert, però una particularitat de les dades ordinals, les escales Likert, és que en moltes ocasions les utilitzem com si fossin purament quantitatives, les hauríem de transformar en variable escala. Això afecta, bàsicament el càlcul de mitjanes i ens pot afectar els resultats del que estem arribant a fer amb l'anàlisi factorial, sobretot perquè amb versions de JASP més recents hi ha certs automatismes que si no ho controlem fa transformacions que no estaríem tenint en compte. La primera vegada que fem aquest procediment és una tasca bastant pesada i àrdua, però té els seus beneficis. Bàsicament el benefici és tenir els resultats correctes i no equivocar-nos. Què farem? Intentarem posar aquestes variables en escala. I com ho farem? Si ens situem a sobre de cada una d'aquestes variables, és a dir, per exemple, si anem a sobre del W/X1 i cliquem amb el botó normal, seleccionem escala i ja se'ns transforma. I això ho hem de fer per totes les variables del conjunt de la base de dades que tenim, que no són poques, però ho hem de seguir fent.
Hem de tenir en compte que en aquest cas és un exemple, és una base de dades prou complexa, és a dir, no hi ha només un sol qüestionari, no és una administració simple, tenim múltiples qüestionaris amb la finalitat al final de poder anar treballant els diferents elements de l'assignatura de psicometria, però també cal dir que al final són dades simulades i probablement a la realitat, si tenim una recerca o una recollida de dades, seria fins i tot més complex. En el cas de les activitats que anirem proposant, segurament són menys complexes que no pas aquesta base de dades, encara que moltes vegades caldrà pensar estratègicament què cal fer. Les anàlisis al final seran les mateixes, però sí que és cert que a vegades caldrà pensar clarament amb la teoria per què fer per poder afrontar les diferents qüestions que anem tenint. Ja pràcticament ho tenim, ens falten els últims ítems. Hem de tenir una mica de paciència, anem fent, ja quasi, ara sí, el darrer qüestionari. En aquest cas, com he dit, doncs, si no ho féssim, sí que tindríem repercussions en anàlisis o bé que no avancen o que tenim els resultats incorrectes. Això ho farem la primera vegada, després ho guardarem i en principi doncs, no hauríem d'anar fent cada vegada. Ja sí, els últims. I ara, doncs bàsicament tindríem aquesta part resolta. Com podem veure, doncs, en aquest cas les dades que queden són més aviat categòriques. Això són en escala, com la de satisfacció general o satisfacció amb el professorat, i no les tocaríem. Quin seria doncs, el següent pas? No? Ja tenim tot això fet, tenim molts ítems, i què fem amb aquests ítems? Amb moltes anàlisis, sobretot descriptives, sí que farem servir ítem per ítem, però moltes vegades necessitarem calcular variables noves. Com fem això del càlcul de les variables noves? És a dir, no un ítem, sinó la suma, el promig o el que sigui d'una escala. En aquest cas, si us fixeu a dalt a la dreta, hi ha dos creus. La primera que ja hem utilitzat, que era com per agregar mòduls, i just la de sota és la que ens serveix per calcular variables noves. En aquest cas, què hauríem de fer? Posaríem el nom de la variable, començarem amb la més senzilla que tenim als materials. No farem servir aquesta mà perquè si voleu la podeu fer servir, però és molt més senzill si fem servir això de R, que no ho hem de confondre amb el mòdul d'R que hem instal·lat abans. Llavors, simplement posem el nom el primer que farem seria el WebWebs 1, tal com posaria els materials que tenim. Definim com a escala, important posar el nom, no ens ho podem oblidar, i una vegada ho haurem fet i haurem seleccionat tant l'R com l'escala, se'ns obrirà, com veurem ara, doncs, una nova finestra en la qual hi posarem la fórmula, que com he dit, ho podríeu ara mateix copiar directament del PDF. Llavors ho copiem, no se m'acaba de copiar, ja que ho tenim, li donem a Compute Column, és a dir, calcular la columna, i ja ho tindríem just aquí. En aquest cas se'ns ha calculat bé i seguim doncs, amb les altres variables que hem de calcular tal com posa el PDF dels mòduls que tenim. El procediment seria el mateix, assignem en aquest cas és el WebWeb 2, que és la segona recollida, R escala, copiem el codi i com veurem ara semblaria que no se'ns ha calculat res, però tenim alguns valors que no hi eren en les anteriors. Això és perquè per disseny hi ha persones que tenen valors perduts, que ja són les mateixes que teníem identificades com que no tenien valors. Per tant, seria coherent amb el que estem fent. Comprovem que, evidentment, els que sí que n'haurien de tenir en tenen i doncs, seguim avançant. Calculem la resta de variables que ens queden. Això, com he dit abans també amb el Scale, ho faríem la primera vegada i cada vegada que obrim JASP no hauríem de tornar a repetir. Seguim treballant amb això, ho fem. Creem una nova variable, en aquest cas la negative short. És bastant repetitiu, una vegada sabem fer una, hauríem de saber-les fer totes. Som-hi, que copiem la següent. Se m'està resistint, ara és positive long. Tornaríem a fer el mateix. Ja anem pràcticament per l'última.
més o menys, ja ho tindríem tot, tenim la negative long i ja ho tenim. Què seria el següent? Una cosa de les que podríem fer, i seria sensat fer, de fet, és fer una descripció de la mostra. Estem en fases inicials, ja sabem que semblaria raonable que tenim la base de dades ben llegida. El següent pas serà descriure aquesta mostra, descriure els ítems i fer unes petites correlacions. I direm, bueno, com descrivim aquesta mostra? Crec que ho he comentat abans, depèn de la versió de JASP que tingueu, podeu tenir uns menús o uns altres, però la base serà bàsicament la mateixa. Anirem a Descriptives, ara no m'està carregant, però anem a Descriptives, Descriptive Statistics, i començarem per fer una descripció de la variable sexe, per exemple, que és de les que tenim inicialment i potser són doncs, de les més senzilles. Com podem veure, tenim tots els ítems, tenim també les variables que hem anat creant, però ens centrarem en la variable sexe per començar amb alguna. La seleccionem, perfecte, i per seleccionar-la simplement doncs, cliquem, la movem a variables, en aquest cas ens diu que tenim 761 observacions, no tenim dades missings, però no ens està proporcionant cap altra informació. Per què? Perquè és una variable categòrica i el defecte d'aquest anàlisi seria, com veurem després, proporcionar un altre tipus de dades. Què hem de fer en aquest cas? No? Tenim una variable categòrica, la volem descriure. Anem a taules, li donem a Frequency Tables, i el que estaríem veient aquí doncs, és les freqüències, ja sigui la freqüència en si com el percentatge. Veiem que tenim 586 noies, que són el 77% de la mostra, tenim 175 nois, que són el 23% de la mostra, i doncs, no tenim més informació en aquest cas. Tindríem la descripció d'una categòrica, anem a intentar fer ara la descripció d'una quantitativa. Igual, Descriptive Statistics, li donem m'he equivocat, no volem fer diagnòstic, volem fer l'edat, la seleccionem, veiem en aquest cas tenim una mitjana de 33 amb 89 anys, una desviació de 8,49, l'edat mínima és de 18 anys, l'edat màxima és de 69 anys. Aquí ja no seleccionaríem res, són bàsicament dades que podríem veure doncs, la mediana, el rang interquartil, però per l'edat potser no seria com tan interessant. Què més podem fer? Com he dit, podrem guardar tot això, llavors podria ser interessant anar modificant el nom. Aquí podem deixar-nos clar doncs, que és per sexe o a l'altre per edat, o podem anar jugant o trobant la manera de sentir-nos còmode amb aquest arxiu d'anàlisis. El que ens pot passar aquí, no? Aquí tenim només 2 valors, però en podríem tenir més, podem modificar els valors que necessitem. I ja en un següent pas ens podríem arribar a plantejar fins i tot creuar les variables. Doncs, per exemple, el sexe que teníem amb el diagnòstic de les persones. En aquest cas, és el que ens esperem. Creuem sexe en diagnòstic, veiem que és una constant, recordem que són dades simulades, llavors veuríem doncs, que no hi ha cap dona amb cap tipus de diagnòstic, però podríem fer una taula creuada dels diferents valors. Això seria interessant a vegades doncs, per veure si per centres tenim algun efecte o no. Més enllà d'això, el següent pas, potser ja que podríem fer, és anar a descriure doncs, una escala, una subescala, un conjunt d'ítems. No? Tornaríem a estadístics descriptius, al final bàsicament tots són els mateixos anàlisis, podem anar seleccionant variable per variable, podem decidir doncs, posar un conjunt de variables, igual que si copiéssim a l'ordinador qualsevol cosa, fer un drag i posar-ho al menú, i veuríem aquí la descripció. Una mica per simplicitat no descriurem ara aquests 14 ítems i ho farem amb una escala molt més simple, perquè si no ens tornarem una mica... no té sentit fer-ho. Anem a mirar doncs, amb una de les escales més curtes, amb les positives del short, per exemple. En aquest cas doncs, veuríem la mitjana, desviació, el mínim i el màxim. Les mitjanes són inferiors a 3 punts, amb una escala de 1 a 5, per tant serien entre moderades tirant a baixes. La desviació estàndard doncs, entre un punt amb 0,8 i 1,37, per tant doncs, anem veient aquí
com és la variabilitat, i s'ha fet servir tot el rang de l'escala de resposta, és a dir, de l'1 al 5. A nivell descriptiu podríem de nou treure altres estadístics, la mediana o qualsevol altra, o podem doncs, explorar una mica. Una altra cosa que és molt interessant de veure en aquest punt podrien ser les correlacions. En alguna versió pot ser que aquí els estadístics descriptius us les proporcioni, en versions més anteriors, i per tant doncs, intentarem també tirar per aquesta banda. Per fer les correlacions hauríem d'anar ja no tant a descriptius, sinó al mòdul de regressió, que el tenim just a dalt, és a dir, hem d'obrir un nou menú, anem a regressió, a correlació, esperem a que carregui, i per fer una mica el cas una mica interessant sí que seleccionarem els primers 5 ítems positius, però també seleccionem els de negatius per veure una mica quines avantatges tenim. En versions antigues de JASP no veureu això, sinó que veureu el que ensenyo ara, sense aquest display pairwise, que és una taula més clàssica de correlacions, on només es veu la diagonal inferior. Podríem interpretar doncs, tant el valor de la correlació com la significació d'aquesta. I una cosa interessant, no, és poder veure també el heatmap, el mapa de calor. Si tots els ítems són positius, doncs potser no és tan visual, però quan tenim ítems doncs, en una direcció i en una altra, doncs veiem això, no? Els ítems aquests que tenen un color més lila, que es relacionen entre ells, i aquest color més vermell amb relacions inverses, el que ens permet detectar ràpidament patrons que potser si hem d'anar veient doncs una taula de correlacions més típica ens seria més difícil de detectar. I bé, arribats a aquest punt, no? Quines coses més interessants en aquest nivell més introductori podem trobar? Per mi una cosa molt important, més enllà de que puguem guardar l'arxiu, el podem nomenar, doncs, per exemple, la variable edat, que no hem fet abans, per recordar en el pròxim repte doncs, el que havíem fet o el que havíem deixat de fer. Doncs una de les parts interessants és que no hem de començar de nou cada vegada doncs, que considerem que hem d'acabar i no podem seguir, no? Doncs guardem l'arxiu, el guardem allà al mateix arxiu que teníem, en aquest cas se'm solaparà perquè jo ja tenia precarregat un arxiu, però en aquest cas doncs, li donem a replace i no hi hauria problema. I el que veuríem bàsicament és que una vegada li donem a replace o tanquem l'entorn, bàsicament, jo ara si me'n vaig a aquest arxiu que posa .jasp, si torno a entrar, i esperem que carregui una mica, demà passat, d'aquí un mes o d'aquí el temps que sigui, m'hauria de deixar poder obrir aquest arxiu exactament com l'he deixat, és a dir, no em caldrà tornar a declarar les variables, no em caldrà posar el nivell de l'escala, calcular res, sinó podré continuar exactament en aquell punt en el que ja estava. I en general, doncs això seria una mica la dinàmica de treball amb coses simples amb JASP. Si realment aquesta part bàsica la podem dominar, les altres parts, si entenem el contingut, serà molt fàcil. I per tant, a vegades tot sembla molt complicat, perquè estem fent servir un programa estadístic nou, però l'important no és poder tant generar les estadístiques, sinó interpretar els outputs. Sí, una mica doncs, l'objectiu que tenim en el curs.